La trattoria t'apropa a la Bella Itàlia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. El republicà Lluís Salvador ha fet una valoració positiva del dictamen del Consell de Garanties Estatutàries sobre el nou fons de transició nuclear. L'exdiputat va ser l'ideòleg de l'impost i del fons de transició nuclear, amb què el govern d'Esquerra preveia destinar un mínim de 24 milions anuals als municipis afectats pel tancament de les nuclears. Salvador ha afirmat que Esquerra va portar la proposta del PSC al Consell de Garanties per guanyar temps en la negociació. Un gest més polític que no pas estrictament jurídic. Dic, jo algunes reflexions sobre el fons. En primer lloc, vam crear l'impost, en segon lloc vam crear el fons, que era el més difícil. Sou conscients que vam tardar 7 anys, 3 sentències del Constitucional, 4 lleis per a poder arribar fins aquí. Hem estat 7 anys treballant per arribar fins aquí. Ara que ve la part fàcil, que és com distribuïm els diners, espero que el territori tingui la suficient maduresa com per a no trencar la joguina. De fet, Salvador ha reiterat que el territori no ha de trencar la joguina del nou fons de transició nuclear amb les disputes entre partits. Per tant, ha fet una crida a recuperar els consensos. Guanyem temps, i el dictamen era un objectiu clar, guanyar temps, donar espai al diàleg, donar espai al consens. El que no es pot és tramitar una proposició de llei sense haver parlat en cap dels alcaldes, o potser un dels 30 alcaldes de la zona nuclear. Les coses no es poden fer així. La democràcia del segle XXI ha d'haver diàleg. No pot ser que els alcaldes no puguin participar d'un debat tan estratègic. El que es pretén és guanyar temps, dialogar. El 22 de novembre, Esquerra va portar al Consell de Garanties Estatutàries la proposta del PSC, que tenia moltes opcions per tirar endavant. Amb això, els republicans van aconseguir aturar-ne els tràmits al Parlament. En concret, el Consell de Garanties ha avalat la proposta dels socialistes d'incrementar del 20 al 50% els diners del fons nuclear, així com el radi d'acció fins a 30 quilòmetres. Però també demana que es concrete millor que els 4 ajuntaments aragonesos, Falló, Favara, Mequinensa i Nonasp, queden fora del radi d'acció, com demanava Esquerra. És una tramitació estranya, perquè és una tramitació per lectura única, que de fet tot és molt nou a nivell parlamentari. De fet, ara hi ha un dictamen sobre un text que potser després, a través de les esmenes, el text canvia radicalment i per tant, potser caldrà tornar a analitzar jurídicament si el text resultant després de les esmenes és adient o no és adient. Però, en tot cas, diàleg i consens. Esta setmana, Salvador ha deixat la seva acta de diputat al Parlament per assumir la presidència del Port de Barcelona. Dilluns va fer-se el relleu, però no ha sigut fins este divendres que el seu nomenament ha estat efectiu, amb la publicació del Butlletí Oficial de l'Estat.